Benvingudes, benvinguts a l'entrevista de Mataró Ràdio. Avui és dilluns, ja saben que els dilluns el que fem és conversar amb representants dels partits de l'Ajuntament de Mataró. Avui ens acompanya la cap del grup municipal de Vox, que és la senyora Mònica Lora. Molt bon dia, benvinguda. Molt bon dia, gràcies. Per un moment anava a dir la portaveu, però no, és la cap del grup municipal. Vostè va decidir, o el seu grup va decidir, que la portaveu seria una altra dona del grup municipal de Vox, eh? Així és, sí. De fet, doncs, les dues dones que estem portant la batuta, per dir-ho d'alguna manera, no? I el dia a dia del grup municipal som dones, perquè després diguin, no?, el tema de la dona a Vox, que l'única cap de llista que va aconseguir entrar a l'Ajuntament de Mataró és dona, i de fet l'única dona també portaveu d'un grup municipal a l'Ajuntament de Mataró també és dona i és de Vox. I vostè compagina el fet d'estar a l'Ajuntament de Mataró, de ser la cap de grup del municipal de Vox, amb el fet també de tenir... Vostè és diputada del Parlament de Catalunya. Així és, sí. Mare de quatre fills. Així és, sí. Estic fent compatible, doncs, aquesta dualitat amb el Parlament i amb l'Ajuntament de Mataró, i és també gràcies, doncs, a haver obtingut quatre regidors, que la portaveu, doncs, és la Judit, però malgrat això jo estic... I com saps, Pep, i els veïns ja saben, estic al dia a dia del que passa a Mataró, i de fet és que estic més aquí que al Parlament. Però com s'ho fa? Vull dir, perquè jo que dèiem, està al Parlament, està també a l'Ajuntament, té quatre fills... Sí. Bueno, jo sempre dic que, bueno, de fet és de les preguntes que més em fa la gent. Jo crec que és una qüestió d'organització. I sí que és cert que exercir un càrrec públic et porta, doncs, a sacrificis, sobretot aquestes setmanes que són tan llargues, quan hi ha plens, perquè els plens, per exemple, al Parlament no duren una tarda, com per exemple a Mataró, no? Duren diversos dies, a vegades duren dos dies i mig, a vegades dos, i es fa molt llarg perquè són jornades molt, molt llargues, que has de sortir molt aviat de casa, no? Surs de nit de casa i, de fet, torno de nit. Però és molta organització, sempre ho dic, planificació, i treballar molt amb equip a casa, perquè quan jo no estic i cobreix les meves ausències, doncs és el meu home. Això és important, eh? La cooperació, eh? De la parella en l'educació i en la logística familiar, també. Exacte, sí. Després, bueno, si es pot tenir, doncs, ajuda, no?, de familiars i tot, doncs encara molt millor, la veritat. Escolti'm, anem al ple de l'Ajuntament de la setmana passada, perquè vostès presentaven una proposta per un canvi de model policial de la policia local de Mataró. I tot això entronca amb que no parem de parlar de seguretat. Aquí, en aquest mateix estudi, teníem fa uns dies el conseller d'Interior, Joan Ignasi Elena, i ens deia que s'està estudiant la possibilitat de que Mataró disposi no d'una nova comissaria, com deia l'alcalde Bote en campanya electoral, dels Mossos d'Esquadra, una nova comissaria, però sí com una mena d'oficina per atendre doncs coses molt immediates al centre de la ciutat, no? En col·laboració amb la policia local. I també ens parlava de les possibilitats d'instal·lar una base nàutica de la unitat marítima dels Mossos d'Esquadra al port de Mataró, i també d'incrementar la dotació dels Mossos d'Esquadra en la mesura que vagi sent possible a partir de les promocions que van sortint. Per tant, reconeixia també que no hi havia suficients efectius, però diu, clar, els hem d'anar creant a base de promocions. Per tant, el tema de la seguretat està a l'ordre del dia. Sí. Malauradament, continua estant a l'ordre del dia a Mataró. Mm. I vostès presentaven, no parlaven dels Mossos, parlaven de la policia local, del model de policia local. Segons vostès, el model de policia local a Mataró no acaba de funcionar? Sí, més que res de la policia local, perquè és el que nosaltres tenim competència. Vam presentar una proposta de resolució amb quasi 30 mesures per provocar, doncs, un canvi de model a la policia local, perquè està clar, doncs, que aquests últims anys Mataró, doncs, s'ha anat degradant, sobretot en termes de seguretat. Només fa falta, doncs, parlar amb els veïns de Mataró, i això sumat a que considerem que tenim un model de la policia local que està caduc, que està obsolet. De fet, no pot ser que hi hagi nits en una ciutat com Mataró de 130.000 habitants que només hi hagi una patrulla de la policia local, o inclús que ens haguem trobat caps de setmana, que jo això no sé si ho saben els veïns de Mataró, però Pep, ens hem trobat caps de setmana que han tingut que assumir el mando de la policia local Mossos d'Esquadra precisament per falta de responsables de mandos de la policia local. Això no pot passar en una ciutat com Mataró. Sí, això ens consta, i això no pot passar en una ciutat com Mataró,
què està passant. I s'han de treballar molts aspectes, i en aquest sentit vam presentar una proposta amb 27 mesures, que inclús ho porto aquí perquè, de fet, bueno, amb 27 mesures doncs costa molt sintetitzar-ho, però, per exemple, demanàvem en aquest sentit doncs diferents propostes, com per exemple que s'apostés per un model de policia que fos proactiva, preventiva i reactiva, que s'implantés el diapositiu Guilla, no?, que és la... bueno, que s'impulsi com a norma que Mossos i policia local vagin junts de forma motoritzada, a que reestructurin, crec que és molt important, els horaris de la plantilla de la policia local per poder garantitzar agents els caps de setmana, perquè a dia d'avui ens trobem que hi ha molta part de la plantilla que treballa de dilluns a divendres en horari d'oficina, i creiem que això en un cos de la policia local no pot estar passant, precisament perquè necessitem efectius policials els caps de setmana, que de fet és quan més succeeixen coses. També hem de tenir en compte tota la zona de l'oci nocturn de la nostra ciutat, a que després s'implantés una unitat d'acció ràpida, no?, que permeti precisament tenir una intervenció eficaç en aquelles zones doncs més calentes i més problemàtiques de la nostra ciutat, a que es garanteixi el torn de nit de la policia local almenys amb 5 patrulles. No pot ser que la ciutat de Mataró només tingui una patrulla nocturna a la nit. És que creiem que això és alarmant, i de fet, Pep, és escandalós. Després, que hi hagin controls també massius d'identificació en totes aquelles zones conflictives. És una forma també de prevenir. Després, tot el tema del sistema de videovigilància amb drons aeris, crec que és algo doncs que tindríem que començar a parlar, i molt important que s'incrementi els agents de la policia local, almenys fins a 208 agents, que és el que demanàvem en aquesta proposta de resolució. Després també és molt important doncs incrementar la policia de proximitat, perquè també som conscients que fa falta més policia de proximitat, que també és algo que ens demanen els veïns. Després, que s'intensifiqui també la vigilància i que es destinin patrulles en totes les urbanitzacions i zones rurals de la nostra ciutat, que a dia d'avui doncs estan abandonades. Estem parlant amb diferents veïns d'urbanitzacions i ho diuen. És que se sienten abandonados. No veuen que passin patrulles de la policia local per allà. Després, algú molt important, a que es puguin recuperar, Pep, que n'hem parlat en altres ocasions, a tots aquells agents que estan de baixa. Quants agents en l'actualitat de la policia local estan de baixa? Les últimes dades, no sé si parlàvem inclús del 40 o el 30%, perdona, les últimes dades que nosaltres teníem. S'ha de fer un estudi per saber què està passant a la policia local. Per què hi ha agents que estan de baixa? Perquè hi ha agents que no tenen problemes físics. Hi ha agents que estan de baixa, perquè hem parlat amb agents de la policia local, per un tema de mala gestió dintre del cos de la policia local. I, en definitiva, presentàvem un recull de propostes, en total unes 27, per provocar això, un canvi de model policial, en què el govern doncs va votar en contra. I a mi m'hagués agradat que, malgrat votar en contra, digués, bueno, ens podem seure i mirar a veure de quina d'aquestes mesures podríem arribar a implementar a la ciutat de Mataró, encara que votin en contra. I nosaltres, en aquest sentit, el que hem fet, que és el que estem fent, és materialitzar el que és el nostre programa electoral, que és el que estem fent ple darrere ple. La resposta del govern municipal va ser votar en contra d'aquesta proposta, però van argumentar, van tenir debat sobre el per què no, i vostès el per què sí? En definitiva, van venir a dir que ells no estan d'acord amb el nostre model exposat de la policia local. S'ha de dir que és un model de policia local el que van proposar. Lògicament, es poden portar a terme moltes altres mesures, no? Però vam intentar sintetitzar de la millor manera possible. Però jo crec que Mataró necessitaria que s'implementessin aquest tipus de propostes. Per part de la resta de grups de l'Ajuntament de Mataró, l'oposició, quina valoració van fer de la seva proposta? Bueno, hi ha alguns grups municipals que van fer una bona valoració, com podria ser el Partit Popular, de Cristian Escribano, i bueno, d'altres doncs, es van dedicar a tirar pilotes fora, com per exemple Junts, i igual que la resta. Escolti'm, ha parlat de patrulles mixtes, policia local, Mossos d'Esquadra, això ja està en marxa. Tenim patrulles que, a més, molt ben valorades, tant per, en unes declaracions ho feia l'alcalde de Mataró, el senyor David Boté, també el conseller en aquest mateix programa ho deia, que funcionaven bé aquestes patrulles mixtes de Mossos i policia local. De forma esporàdica, nosaltres el que demanem és que s'implanti com a norma.
com funcionen, doncs? De tant en tant, no són... No està establert que sigui un continu? Nosaltres demanàvem, per exemple, un dispositiu com el Guilla, no? Que és precisament això, que s'implanti com a norma, que Mossos i policia local vagin de forma motoritzada. Després també creiem que és molt important, per exemple, a l'època d'estiu, que no s'hi veu, per exemple, que puguin anar també en bicicleta per tota la zona marítima, la policia local, per exemple. En definitiva, que hi hagi més presència policial, però de forma constant, no de forma esporàdica de tant en tant per fer veure i per generar un titular, com ens va passar ara al Nadal, en tot el tema de la campanya de comerç segur. Van destinar efectius de la policia local per passejar-se pel centre. Això va provocar que alguns barris es quedessin sense agents de la policia local, amb les conseqüències que això ha comportat, perquè han sortit ple de notícies durant les vacances de Nadal amb robatoris en alguns comerços dels barris. I el que no pots fer és treure policia dels barris per portar-la al centre, que sí, està molt bé que hi hagi seguretat al centre, sobretot a la campanya de Nadal, però el que no pots fer és treure i despullar en aquest sentit els barris. Totes aquestes propostes que vostès van presentar i que no van ser aprovades, en el cas de que, imaginem per un moment, no? Escolti, mira, hi ha possibilitat de fer-ho, què representaria? Què s'hauria d'incrementar? La plantilla? Perquè tot això que vostès proposen amb la plantilla actual no seria probable. La plantilla s'ha d'incrementar, però no només això, s'han de recuperar una bona part dels agents que a dia d'avui estan de baixa. Però això, de fet, és algo que demana la gran majoria de grups municipals, l'increment de la patrulla, l'increment dels efectius de la policia local, que no és algo que només demani Vox. És que és algo que veiem tots. Anem a altres propostes que vostès presentaven. Miri, una és, seguim amb temes de seguretat una mica relacionades, tot i que aquí hi ha temes socials, perquè vostès demanaven que es treballés amb el tema de l'aparcament de la ronda President Tarradellas, que diuen que hi viu gent en vehicles o no sé com, gent sense llar, que viuen, habiten en aquest espai del ronda Tarradellas, i també parlava de que hi ha molts vehicles abandonats, que són els que abusen precisament per poder viure, no sé en quines condicions, aquestes persones. Sí, vam portar una proposta al ple precisament perquè es treballi en aquesta línia, perquè vam rebre moltes queixes de veïns i vam anar allà, ens vam personar precisament a la zona i vam comprovar això, que per una banda hi havia molts cotxes abandonats i també ens havíem trobat que hi havia gent vivint als cotxes. I clar, això no pot ser. I de fet vam fer una proposta que la va defensar el meu company regidor Eric Iniesta, i el govern el que ens va dir és que havien començat a treballar, però que sí que reconeixien que s'havia d'intensificar molt més la feina en aquest sentit, no? Nosaltres el que vam fer, doncs, el que fem la majoria de plens, no? És agafar inquietuds i problemàtiques que ens traslladen als veïns i portar-les a la sessió de plens. Sí, però vostès en aquesta proposta deien, o en aquesta pregunta, demanaven que es doni, literal, tal com ho posa, refugi a aquestes persones que viuen en condicions molt precàries en allà, i que en el cas de detectar algun immigrant il·legal ho posin en coneixement de la Policia Nacional. Sí, així és. Precisament el que dèiem és que es doni serveis bàsics a aquelles persones que estan vivint, doncs, en cotxes, però jo crec que és molt lamentable que a la nostra ciutat hi hagi gent que pugui estar dormint al carrer o, en aquest cas, en un cotxe, i se li pugui donar, doncs, alguna alternativa, i després posar alguna cosa de sentit comú, no? Que si es detecta, doncs, algun immigrant il·legal, doncs es faci quelcom al respecte i es posi en coneixement, doncs, de la policia nacional. Després, en relació a això, també vam tenir una dona que va venir a l'audiència prèvia queixant-se de que l'Ajuntament, bueno, queixant-se, aquesta dona explicava, no?, de que estava dormint en un cotxe i que l'Ajuntament no li donava ninguna alternativa des de serveis socials. I va venir aquesta dona precisament a denunciar-ho al ple, que és una de les propostes que també portàvem nosaltres en el ple de febrer. Com està la situació d'aquesta senyora? Bueno, més que res per posar-se una mica en situació, aquesta dona va contactar amb nosaltres, que de fet aquí sí que vull fer un comentari, perquè la regidora en qüestió que ens va contestar en el ple va dir que va donar a entendre que nosaltres estàvem buscant persones de Mataró i ens estàvem aprofitant de les seves desgràcies per portar-les a la sala de plens, i això és mentida, perquè precisament el que ens està passant és que molts veïns de Mataró contacten amb nosaltres, com és el cas d'aquesta noia, de la Sònia, que ens va venir per denunciar-nos la seva situació, que està vivint, doncs, en un cotxe i té un fill adolescent, que aquest fill s'ha hagut d'anar a viure
amb els seus pares per circumstàncies, doncs aquesta dona, ho va explicar ella en el ple, per circumstàncies aquesta dona doncs no es porta amb els avis i per tant doncs ella té que viure i dormir en un cotxe i va venir a denunciar-ho al ple. Per què? Perquè va contactar amb nosaltres, nosaltres vam contactar amb la regidora pertinent que porta tots els temes de serveis socials i ens va contestar la regidora en que, bueno, que aquesta persona ja se li havien donat doncs, tots els recursos a nivell de serveis socials, però clar, és que realment això és res, perquè no li van donar realment ninguna alternativa. Llavors aquesta dona, per iniciativa pròpia, va ser ella qui va voler venir a denunciar-ho a l'audiència prèvia i va ser llavors quan des del govern van veure que hi havia aquesta petició d'audiència prèvia que van contactar amb aquesta dona per tenir una reunió aquesta setmana. I jo crec que això s'ha de denunciar i això és lamentable. Què passa? Que si un veí va per als canals que estan establerts, serveis socials en aquest cas, no? Perquè té una situació d'urgència, se li contesta d'una manera que no li solucionen la seva situació i acaba venint al ple i un membre del govern ara sí que es reuneix amb ella, jo crec que això s'ha de denunciar. Anem a canviar... Escolti'm, no, anava a dir canviant de pàrquing, però no ho farem, ho farem d'aquí un moment. Res, ens queda molt poc. Però parlàvem del tema de la proposta de poder fer una oficina, no una comissaria, una oficina per atendre els ciutadans que, pel que sigui, doncs, han patit un furt o qualsevol circumstància i obrir aquest tipus d'oficina al centre de la ciutat. No? Deia el conseller Elena, diu que això ho fem quan les comissaries són un pèl allunyades del centre de la ciutat. I després la unitat marítima dels Mossos d'Esquadra al Port de Mataró. Què li semblen aquestes dues possibilitats? La unitat marítima, de fet, va venir el meu company José Casado, estem completament d'acord, ja ho vam manifestar. I sobre el tema aquest de l'oficina, bueno, uns deien segona comissaria, oficina, clar, la meva pregunta seria, aquesta oficina entenem que estaria coberta per agents de la policia local i Mossos d'Esquadra. Clar, la meva pregunta és com s'intentarà materialitzar una oficina o segona comissaria si tenim falta d'agents tant de la policia local com de Mossos d'Esquadra. Hem vist tots a Badalona, per exemple, que van implantar la segona comissaria, i la segona comissaria Santa Coloma està tancada, que només obre, per exemple, els dijous a la tarda amb el regidor de seguretat. Clar, sigui una comissaria o sigui una oficina, estaríem completament d'acord, perquè tot el que sigui poder incentivar doncs, que apropar als ciutadans, que hi hagi més seguretat, que els veïns puguin anar allà i ho tinguin més a prop. Tot això estarem d'acord, però com ho cobrirem si no hi ha agents? Si a dia d'avui, que és el que comentàvem, hi han hagut caps de setmana a la ciutat de Mataró que han tingut que assumir el mando i la responsabilitat de la policia local, els Mossos, precisament, com es pretén obrir una segona oficina? Clar, si ens garantitzen que hi haurà Mossos suficients i agents de la local suficients, doncs ho podríem veure bé, però a dia d'avui, Pep, tal com està, no. I després també el tema que va vendre el conseller, no, que vaig veure l'entrevista, el tema de la Junta de Seguretat contra la multireincidència. Jo crec que això també és una mica fum, perquè precisament és una Junta de Seguretat per fer front, entre cometes, al tema de la multireincidència, però és una Junta de Seguretat que estarà formada per qui? Per experts, van dir. Però qui són aquests experts? És part política i després també persones del Departament d'Interior. Persones del Departament d'Interior de la Generalitat de Catalunya i polítics que són precisament els que en moltes ocasions neguen la realitat del que està succeint i les seves pròpies dades inclús del Departament de Justícia de la Generalitat de Catalunya. Vinga, fem allò que li deia, canviem de pàrquing, estàvem al pàrquing fa una estona de Ronda Terradelles i anem molt a la plaça de Cuba, que aquest és de pagament, eh? L'altre sí. És en superfície, és aquell solar, aquell escampat a la Ronda Terradelles, però aquest, el de la plaça de Cuba, és el que es va fer quan es va remodelar la plaça i es va fer un pàrquing subterrani. I ara vostès van fer arribar al ple la queixa dels comerciants que s'han trobat amb un augment, diu, de les tarifes de l'aparcament del mercat sense que se'ls hi hagi comunicat. Sí, així ens ho van dir. Bueno, més que res per ficar una mica en situació, jo soc clienta habitual del mercat de la plaça de Cuba i bueno, de tant en tant quan vaig allà, doncs si veig que no tenen feina en alguna de les parades i de més, doncs pregunto, aprofites i tal, no? I en una d'aquestes conversacions doncs naturals, no? Doncs com esteu, tot bé, doncs em van comentar això. I vaig anar per diverses parades per comprovar-ho i sí, efectivament, doncs era això, es van trobar amb un augment
del preu del pàrquing, així de cop i volta, sense previ avís, i per això ho van portar al plenari, no? Perquè també em van fer saber que els vals de descompte que donen els propis paradistes, als comerciants de la plaça de Cuba, bueno, també, clar, de rebot també els havia pujat, i el que jo no sabia, per exemple, és que aquests vals els pagaven els propis paradistes, que és els que donen els clients, no?, per, bueno, premiar una mica la fidelitat dels clients que compren allà. I el que demanàvem nosaltres en aquest sentit era, primer de tot, que aquests vals de descompte es fessin càrrec, doncs, des del propi ajuntament, lògicament amb un límit. Bé, no es pot tenir barra lliure, no?, però que aquests vals de descompte es facin càrrec a l'ajuntament, i després que amb totes aquelles decisions de la plaça de Cuba, en aquest cas, no?, que afecten els propis paradistes, perquè això té una afectació directa amb els vals aquests de descompte que compren, doncs se'ls comuniqui prèviament i de la forma escaient. I quina resposta han obtingut? Que no. Ens van dir que, bueno, que sí que es feien descomptes, sobretot en campanyes, que això ja ho sabem, campanyes de Nadal o de rebaixes. De fet, ara tenim descomptes en aparcaments per al tema de les rebaixes, que acabarà ara, em sembla que ha acabat ara, l'última setmana de gener, però ens van dir que no era la línia a treballar. Sí, amb el tema de la comunicació, que hi hagi més transparència i tot, però no en que l'Ajuntament faci front a aquests vals de descompte. Estem en temps de descompte, també nosaltres, i ho hem de deixar aquí. Senyora Mònica Lora, com sempre, moltes gràcies per venir a l'entrevista de Mataró Ràdio i fins la propera. Moltes gràcies. Igualment. Ho deixem aquí, demà més, a l'entrevista de Mataró Ràdio. Fins aleshores, adeu-siau i que tinguin molt bon dia.